39 persones dormen als carrers de Badalona. Almenys així ho van fer dimecres, quan es va fer el recompte Badalona 2016. La iniciativa va plegar diverses ONGs de la ciutat i prop de 200 voluntaris que o bé a través d'una entitat o a títol individual van voler participar en el projecte. L'objectiu era obtenir la xifra mínima de persones que viuen sense sostre, però també sensibilitzar la ciutadania d'aquesta realitat. El recompte ha permès sensibilitzar la població davant d'una realitat a la qual donen l'esquena moltes persones, la d'aquells que es veuen obligats a viure sense un sostre a voreres, bancs o caixers de la ciutat. Ha permès també quantificar l'exclusió social existent als barris de Badalona per posar la llavor d'un projecte comú que doni respostes a les persones que pernocten als carrers de la ciutat. Un projecte conjunt entre entitats socials, administració local i associacions de veïns. La voluntat és mantenir aquest equip de treball per crear una xarxa consistent que pugui donar resposta de forma individualitzada a cada afectat. Hi ha una xarxa d'entitats que treballen amb les persones sense sostre a la ciutat, perquè es treballa des de molts sectors, moltes entitats, des de l'Ajuntament també es fan coses, serveis socials, però mai s'havia fet una xarxa coordinada i això és molt important. El recompte és segurament el primer fruit que dona aquesta xarxa i que ajudarà a saber exactament quines necessitats tenim a la ciutat en matèria de persones sense sostre. Ara el següent pas és començar a treballar i a buscar un projecte que ens ajudi a dues coses. Una, a aconseguir que la gent sense sostre i sense llar pugui estar atesa, dignifiquem la seva situació i puguin tenir un sostre. I segona, l'altre gran repte que hi ha és saber tota aquella gent que està amb el llindar de sense llar. Una cosa és sense sostre, està purament al carrer, que és la situació més desfavorable que hi ha, però l'altra és la persona que no té un habitatge digne. Aquest camp ens toca treballar i ens toca pensar ara. Si ens fixem per districtes, a l'1, que inclou el centre, Casagemes, de la Vila, Canyadó i el Manresà, s'han trobat 13 de les 39 persones comptades dormint al carrer. Als districtes 2, 3, 4 i 5 se n'han trobat 6 a cadascú, mentre on menys gent dorm al carrer és el districte 6, amb només 2 persones. Darrere d'aquestes 39 persones hi ha, segons les entitats que treballen amb el col·lectiu, 39 històries diferents, però totes amb un tret comú, l'exclusió social que pateixen i el trencament vital que molts d'ells han experimentat. La pèrdua de feina i les situacions familiars adverses poden ser algunes de les causes que els empenyen a viure al carrer. Que seria la pèrdua potser de treball, potser de família o relació de parella, un trencament familiar, vas perdent l'àmbit de relació, la participació comunitària a nivell de barri. O sigui, hi ha un deteriorament amb tot això i llavors aquí es pot afegir després també condicionants de salut mental, inclús ja quan estàs en situació a vegades és una causa més, que podria ser una addicció. Segons Acosta, la realitat del sense sostre a Badalona és tan sols la situació límit d'una realitat més profunda i amagada, com és la de les persones sense llar, aquelles que per la crisi també viuen en infrahabitatges, habitacions rellogades o centres d'acollida. Les entitats alerten que aquest col·lectiu és molt nombrós i està a un pas de trobar-se al carrer. El recompte, com deien, ha estat possible gràcies a la Fundació Acollida i Esperança, Creu Roja, Càritas o la FAP, però no s'hagués pogut fer sense la col·laboració de 200 persones, 200 voluntaris. Montse. Sí, perquè les entitats organitzadores van fer una crida a entitats i a ciutadania per participar en aquest recompte. Podíem veure membres de l'Ateneu de Sant Roc o també dels Pares Carmelites que van ser-hi presents aquesta nit de dimecres. El recompte es va fer a Badalona, però també a Barcelona i Sant Adrià. Aquí a la ciutat, com es va organitzar? Doncs el punt de trobada va ser la Masia de Can Benús, que era la seu de la Fundació Acollida i Esperança. Es van trobar a les 10 de la nit. Abans de començar es va fer una reunió de tots els voluntaris per fer la distribució i explicar els últims detalls del recompte. A partir de les 12 en punt de la nit i fins les 2 de la matinada, 15 grups d'entre 8 i 10 voluntaris, bolígraf i mapa en mà, van recórrer els carrers dels diferents barris de Badalona. Molts dels voluntaris que es van sumar a la iniciativa diuen haver-ho fet per poder sensibilitzar la ciutadania sobre aquesta situació. Sí, se sap que, per exemple, en molts polígons, en els cotxes, a la zona de la platja hi ha molta gent dormint. També en fàbriques abandonades, tot i que no podem entrar encara dintre de cases que són privades.
I llavors se sap que, per exemple, zones com el Macro, a Pomar, cap a la Salut i més així, seran barris més difícils amb més de moviment. En canvi, cap al centre, Progrés, potser hi ha menys persones. I avui és una nit d'ambivalència, vull dir, perquè veiem que a la ciutat encara tenim tota aquesta problemàtica de gent que està dormint al carrer, però per una altra banda és una nit d'esperança i d'alegria perquè hi ha molta gent, molts voluntaris que s'han acollit en aquesta iniciativa i donar les gràcies per això, perquè ens doni l'oportunitat de poder participar en aquest tipus d'iniciatives. No totes les persones que van participar en aquest recompte provenen d'entitats socials o veïnals. Entre els prop de 200 voluntaris que van participar la nit de dimecres, hi havia persones que també han passat per l'experiència de viure al carrer. Un d'ells és l'Antonio, avui us el presentem, un professional de la construcció que amb la crisi va perdre la feina. Va viure al carrer durant 2 anys i ha estat gràcies a Càritas que ha pogut sortir-ne després de superar els seus problemes amb l'alcohol. Llegó un momento que dije, bueno, que llegué a pesar 50 y pico, no llegaba a 60 kilos, que yo no era el mismo, que ya se me iba un poco la cabeza y tal, bueno, problemas y tal. Pues me enteré por una cierta persona que estaba en Càritas, en la calle Arnús, piqué, me abrió una chica y de entonces pues ya llevo 3 años fuera de esto. Dormió en cajeros, se durmió en furgonetas abandonadas, se durmió en esto. Y lo que hay que concienciar para mí, sobre todo a los chicos jóvenes, que vean ellos que ellos pueden ser el día siguiente, el día de mañana, sus padres, su hermano, su primo, cualquiera, o él mismo. Yo le diría a los compañeros que hay en la calle que hay medios y profesionales para salir de la calle. Lo que necesitas es dar tú el paso.